Hola a tothom. Avui anem a fer una reflexió per quan no estigueu bé, per quan tingueu un problema, potser teniu un mal dia, potser teniu una mala època, potser teniu un mal any, sí? És una reflexió que almenys a mi em va molt bé de fer-me-la quan em passa alguna cosa i espero que us ajudi. Imagineu que aquesta línia que veieu és la línia de la vostra vida, del que hem viscut fins ara, no? Tindríem en la primera part la infància, la preadolescència, l'adolescència, si voleu en cada canvi de color imaginar que hi ha una etapa, tant pot ser que siguin les típiques com hi ha gent que quan imagina que ha viscut, no? Té com fraccionades les etapes segons quan estava estudiant, quan vaig marxar, em vaig independitzar, quan vaig estar de viatge no sé on, cadascú com li vagi més bé imaginar-s'ho, no? En cada etapa hi ha unes persones importants. Tenim l'etapa de la infància, on hi ha, doncs, el pare, la mare, potser un germà, més d'un, una germana, el que sigui, sí? Després, en l'època de la preadolescència i l'adolescència, ja no són tan importants, no? I comencem potser a donar-los més importància als amics. Que importants són els amics en l'adolescència, oi? Potser tenim un primer noviet, una segona novieta, que també tenen molta importància en aquell moment, i a mesura que anem creixent, doncs hi ha persones que potser segueixen estant com les nostres persones importants, n'hi ha que no, hi ha amics que continuen, n'hi ha que en canvi doncs, ja els anem perdent pel camí. Després potser tenim doncs, el nostre marit o la nostra dona, altres familiars que potser es poden fer en aquell moment importants, potser nous familiars com cunyats, cunyades, sogres, amics nous, companys de feina, que comencen a ser persones importants, no? La idea és que veieu que hi ha gent que pot ser que segueixi sent sempre els mateixos, n'hi ha que en algunes etapes desapareixen, després tornen, etc. No? Però cada etapa té com les persones importants, no? d'aquella etapa. Després estan les coses que ens passin, que poden ser bones o poden ser dolentes. Si, per exemple, visc un molt bon moment a la meva infància o un molt mal moment, com un divorci, sí? És una cosa que pot ser que em passi, a entrar a la universitat o no entrar en allò que vull fer, doncs és un altre moment, no? Una altra coses que m'han passat a la vida. Ruptures poden ser de parella, com poden ser de perdre doncs, un bon amic, aconseguir o no aconseguir aquella feina que jo li dono tanta importància. Tot això serien doncs, les coses importants que m'han anat passant durant el transcurs de la meva vida i algunes hauran sigut bones i algunes hauran sigut dolentes, no? Depèn de si han estat bones o no, hauran generat en mi uns pensaments, unes emocions positives o negatives. Potser vaig tenir doncs, moltes emocions negatives en el moment de, per exemple, un divorci o els meus pares van canviar per temes de feina de residència i em va costar doncs, portar-ho, emocions negatives en ruptures, emocions negatives en si he pogut estudiar el que volia o no, en si els meus amics han seguit sent-ho o ha hagut moments difícils amb ells i després hauré tingut doncs, moltes emocions també positives, no? Hauré viscut experiències agradables amb la gent que estimo, hauré viscut el meu primer petó, la meva primera entrevista superada, el casament, per exemple, no? Els que s'han casat de forma feliç, lògicament,
els que han aconseguit els objectius de la seva vida. Per tant, tenim les persones que han anat variant, tenim les coses importants que m'han passat i tinc les emocions i els pensaments que s'han generat a partir de les coses que he viscut, sí? Quan estic malament, quan estic en un moment difícil, quan estic passant per una mala etapa, quina reflexió, quin pensament m'aniria molt bé tenir, sí? Vale. En què centro la meva felicitat? Està clar que en les coses que em passen no l'hauria de centrar. Suposo que veieu que potser, per exemple, aquí tenim un divorci, no? Igual en el seu moment va ser una cosa que em va passar, un acte que em va afectar molt, però després, en canvi, és una cosa que ja no em fa mal, que porto bé, sí? Una ruptura del primer nòvio, la primera nòvia, els primers amics, no? Quan de vegades els perdem, en el seu moment potser va ser un drama, però ara ja no ho és. Per tant, les feines, haver entrat en una universitat o en una altra, haver passat o no una entrevista, els actes són coses que en el seu moment poden fer mal o no fer mal, depèn de com ho gestioni, però en elles no està la felicitat, perquè fins i tot les coses dolentes que ens passen, després, moltes vegades, deixen de ser dolentes, sí? Les emocions també van variant, perquè, clar, en el primer moment en el que tinc l'acte, en el que em passa aquella cosa, doncs potser al primer moment m'ho prenc malament, després amb el temps ho porto més bé, potser de vegades tinc mals dies, altres vegades tinc bons dies, hi ha moments etapes de la meva vida en què potser sé gestionar millor les meves emocions, altres etapes en què potser les sé gestionar pitjor. Per tant, com hem dit alguna vegada, nosaltres no som el que sentim, jo sóc qui sóc i sento el que sento. I hi ha moments en què sento coses més bones i moments en què sento coses més dolentes. Per tant, no puc posar la meva felicitat aquí perquè això és algo massa variant, massa canviable, massa subjectiu, massa movible, sí? Vale. Per tant, dels actes no depèn que jo estigui bé o no, perquè canvia dins del mateix acte el meu estat emocional amb ell. I en les emocions, tampoc, perquè fins i tot puc estar d'una manera al matí i d'una manera per la nit, no? Per tant, no té cap sentit. Les persones. Què passa amb les persones? Les persones són les més impactants, sí? Però també és veritat que potser les que són molt importants en un moment, després ho deixen de ser, igual després les recuperem i hem passat molt dels pares en l'adolescència, després tornen a ser superimportants, no? Però oi que en l'adolescència he pogut ser feliç i potser només he centrat massa en els pares? Per tant, no dependrà de que estigui amb ells o no. No dependrà de les parelles, perquè si us fixeu, tots els que és la majoria, no? Que hagueu passat per alguna ruptura, aquella persona que semblava que sense ella la vida no podria ser, després resulta que sí que és. I, a més, potser resulta que trobem gent amb la que connectem més. Per tant, no ha sigut feliç la meva vida només en el moment en què hi ha hagut una persona en concret. Ho he pogut superar i després he trobat altres persones amb les que he sigut feliç. No pot dependre de les persones del futur, perquè si depengués de les persones que he trobat de més gran la meva felicitat, podria dir que mai a la vida he sigut feliç, no? Si la felicitat està en les persones del futur, és que mai he sigut feliç. El mateix amb els amics. Està clar que ens fan feliços, igual que la resta de gent, però de vegades ens fan més feliços uns, de vegades ens fan més feliços altres, de vegades perdem els que ens fan més feliços, però tot i així aconseguim tirar endavant. Per tant, on està la causa, el motor de la meva felicitat? Està en mi, sí? En aquell gran oblidat. Què fem quan estem malament? Em centro en allò que m'ha passat. Ostres, això que m'ha passat.
Quina infelicitat que em dóna, quan després això serà un aprenentatge. O em sento amb aquella persona que vull que estigui amb mi, amb aquell noi que vull que es fixi en mi, amb aquell marit que no vull que em deixi, amb aquell fill que vull que m'entengui. Aquesta persona no ha estat sempre amb mi i jo no he sigut sempre infeliç fins que l'he trobat. Si deixa d'estar amb mi, podré tornar a ser feliç. No està en la persona la felicitat. I, com hem dit, no està en les emocions perquè varien segons la meva interpretació de les coses. La meva felicitat està en la meva vida en si, en el jo, que segueix sent el mateix, si us fixeu. Passi el que passi, aquesta línia segueix estant igual. Potser he canviat una miqueta la forma de fer, una mica la forma de pensar, però el jo segueix estant. Justament allò que més tapo, perquè ens tapem a nosaltres mateixos, deixem de tractar-nos bé per persones, per situacions, per emocions, és allò que és l'única cosa que em pot fer feliç, que és centrar-me en mi. Així que, espero que s'hagi entès, espero que us hagi agradat i, que recordeu això, que si esteu passant per un mal moment, si esteu passant per una crisi, si esteu passant per un divorci, per una separació, per, un objectiu trencat, doncs recordeu centrar-vos en vosaltres. No està en l'acte, ni en les persones, ni en les emocions, només està en vosaltres el tornar a sentir-se bé. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat. Si és així, doncs us voleu subscriure. Cada setmana intento penjar alguna cosa nova i si voleu més informació a gemapallars.com. I fins la pròxima. Adeu.